Bona tarda, gràcies per haver vingut. Ella és l'Antoni Ullor, antropòleg i membre de la Junta de Grupícia, membre del Pla d'Accions sobre Drogues de Reus. I jo sóc Trevor Ras, que sóc educadora social i psiquiatra i psicoterapeuta. Sóc educadora per circumstàncies bastant particulars, perquè també he estat treballant en mediació i llavors hi va haver un moment quan va sortir la llei de mediació que realment com a psiquiatra i psicoterapeuta no podia exercir, va ser arran d'això que vaig decidir doncs, ser educadora social també. I m'agrada molt estar aquí en qualitat d'educadora social. Bé, us volem presentar aquests dos materials que ja comentava la companya. Des de Grupícia i hem pensat que per això potser seria adequat també fer una petita introducció. No sé si vosaltres coneixeu la trajectòria de Grupícia, però si us sembla us faré un petit recorregut sense cansar per situar una mica el perquè d'aquests materials i com d'alguna manera s'han anat gestant les diferents línies de treball. Grupícia neix fa moltíssims anys, aquí a l'Oriol, un dels primers membres i president de Grupícia durant molts anys, que com que hi és des del principi, fa una caiguda d'ulls de quants anys, ja també, i això ens fa pensar que ja ens toca començar a agafar la marxa d'un altre lloc. Però bé, encara hi som i vam començar un grup de professionals liderats en aquell moment, sobretot pel Santi de Torres, l'Imma Mallol, que eren persones en aquell moment que estaven treballant amb el tema drogues, situats als anys 80, la majoria de vosaltres segurament n'heu sentit a parlar, més que res, potser hi éreu, però alguns. Però en aquell moment va ser quan va eclosionar el fenomen del consum d'heroïna, generant una gran alarma social i provocant que unes respostes d'aquestes d'acció-reacció sense massa reflexió i sobretot jo diria des d'ara amb una lògica de voler controlar l'incontrolable. Va ser per això que un grup de persones, com dic, ens preocupava tot el que estava passant, participàvem de la mateixa ignorància que la resta, no? Però ens semblava que el que s'estava fent de manera absolutament precipitada no era el més adequat i ens vam plantejar de fer un grup de reflexió i estudi, un grup interdisciplinar, doncs hi havia persones que venien de l'àmbit de l'assistència, és a dir, de l'àmbit de la medicina, de la psiquiatria, de la psicologia, que eren els que en aquell moment estàvem més participant directament del desenvolupament dels dispositius d'atenció, però també doncs, antropòlegs, persones que venien de l'àmbit jurídic, de l'àmbit penal, la situació legal era bastant especial, i un dels primers treballs que es van fer van ser el Repensar les drogues, que és una publicació que la tenim disponible a la web i que ara, d'alguna manera, encara, dissortadament, encara està bastant vigent, no? Que era com una proposta per despenalitzar i descriminalitzar el tema. I la veritat és que passats aquest munt d'anys, encara, com dèiem, la proposta encara és proposta, i encara és força vigent tot el que es tracta d'aquí i us convidem a fer una revisió. Bé, passat aquesta primera dècada, vam entrar als 90, en aquell moment bueno, hi havia les Olimpíades, ja es veia que el que s'estava fent era totalment insuficient i fins i tot inadequat.
I es comencen a desplegar, recordo, els programes de... En aquell moment es deia de manteniment amb metadona. Nosaltres sempre vam dir que s'havien de tenir programes de tractament amb metadona, no era una resposta única, això. I nosaltres vam començar amb un programa que el que feia era fer uns grups de professionals de tot l'Estat que, amb el suport del Pla Nacional sobre Drogues, podien visitar experiències a diferents ciutats europees, com Amsterdam, Liverpool, etc. I era realment una proposta que va ser molt interessant per tots, tant pels que la proposàvem com pels que van aplegar-s'hi, perquè això ens va posar en contacte directe amb una cosa que nosaltres ja estàvem intentant doncs, començar a desplegar, que era el paradigma de la disminució de dels danys i riscos relacionats amb el consum de substàncies. I a partir d'aquí vam començar a treballar i llavors cap al 95, entre 95 i 96, vam fer un estudi, també novament amb el suport del Pla Nacional sobre Drogues, que en aquell moment doncs, era una mica diferent del que és avui en dia, no? I vam publicar un estudi, que també el teniu disponible a la web, que es diu Atlas, i que tenia tres eixos. Un era els tractaments amb heroïna. En aquest moment ja hi havia una demanda de tractaments amb heroïna. Aquí encara, doncs, tret de l'experiència d'Andalusia, no se n'han desplegat d'altres, com sabeu. Després, un altre que era els moviments d'usuaris, que això tindria molt a veure amb el primer dels materials que us presentarem, els apunts per la promoció d'intervencions entre iguals. I després el tercer, que era ja la implementació del marc la disminució de danys i riscos en programes de prevenció. Fins en aquest moment es parlava encara de prevenció, el que ara en diríem prevenció universal, que era la prevenció primària, però realment no hi havia masses més. Hi havia algunes experiències, per exemple, programes de PICS, però era realment una cosa força incipient, no? I aquí, doncs, per exemple, es troben recollits ja experiències de fora d'aquí, que ara coneixem molt bé, doncs, tot el que fa, per exemple, Energy Control, ARSU i altres grups, no? Per exemple, de testings, el context de festa i d'altres programes que tampoc és l'objecte d'aquesta intervenció. I hem anat evolucionant fins que ara doncs, us podem presentar aquesta publicació. Bueno, Grup Vigia ha anat fent moltes publicacions al llarg de tota la seva trajectòria i aquesta en concret doncs, és la de passo tu o el que et sembla. De les tipologies de grups de l'Atlas. Bueno, nosaltres aquí ja vam a l'estudiar, diguem-ne, sobretot la federació d'associacions que hi havia a França, els grups que s'havien organitzat a Holanda, els grups que s'havien organitzat a Anglaterra, sobretot a la zona de Merseyside, i d'altres grups arreu, per exemple, a Alemanya, etc. Vèiem que hi havia una sèrie de grups que sortien a partir del tema de l'autosuport, no? de grups d'ajuda mútua, i d'altres que d'alguna manera doncs, tenien una organització mixta, no? Més promoguts per professionals, que el que feien era associar-se, diríem, de manera igual amb els usuaris per tal de generar programes que sorgissin de les necessitats explícites i explicitades dels usuaris. No? I llavors aquí bueno, teniu aquí les diferents experiències
que surten aquí a la diapositiva, no? Els autors de dalt doncs, són autors que d'alguna manera han anat classificant les diferents experiències de la realitat, com Friedman, Desherlet, Goldsmith, i sobretot, com us deia, on va sorgir la primera experiència va ser a Holanda. A molts us sonarà la Yonki Union, que són els que van posar, per exemple, en marxa els primers programes d'intercanvi de xeringues i que a partir d'aquí doncs, bueno, s'han anat desenvolupant arreu del món. Sobretot les diferències, no? I com heu vist, són de lideratge i depèn de qui pren la iniciativa i qui d'alguna manera fa la continuïtat del grup, doncs tindran un tipus d'accions i objectius o d'altres. Sobretot també els components, no? Després aquí també s'hi barregen doncs, no sortíem abans, no? Vull dir, grups com és ara doncs, els que venen més de propostes tipus Alcohòlics Anònims, no? Que després també s'ha desenvolupat els grups de Narcolon, i després grups que, com els que aquí hem aconseguit dinamitzar, no? Vull dir, que estan molt vinculats el que són els serveis d'atenció i que d'alguna manera són com més dependents. El que hem anat veient és que aquí hi ha hagut com una gran dificultat per dinamitzar aquest tipus d'experiències, perquè potser ens falta una mica aquest background, no? Que en altres llocs hi ha el fet de la participació amb diferents activitats socials, doncs no en teníem tantíssima experiència, no? Si et sembla, passem ja concretament a... Bueno, doncs bona tarda i gràcies per convidar-nos, al Pep sobretot. I bé, doncs hem vingut a explicar el que és aquest llibre, que com el títol bé diu, doncs són un llibre de punts. No pretén ser una guia sobre la metodologia d'intervenció entre iguals, sinó doncs, una mena de compendi en el qual doncs, els membres de TPG hem elegit els autors que han escrit aquest llibre. De fet, nosaltres l'hem coordinat i hem fet una compilació, tot i que hi ha un article dels capítols sí que fa referència a algun projecte que estem fent a Reus sobre gènere, i us voldria explicar més una mica com va sortir la idea i quin ha sigut el camí. Aquest llibre ha estat finançat pel Plan Nacional sobre Drogues amb una subvenció del 2013. Sí, del 2013. I és una mica, doncs, com explicava molt bé l'Andre, la continuació del llibre d'Atlas de 1996. Jo, de fet, la meva formació de fa uns anys ha passat pel grup IGIA i, per tant, doncs, jo he begut d'aquestes fonts i d'aquestes publicacions. I vaig ser una mica doncs, la persona que va dirigir o més coordinar una mica la idea d'aquest llibre. I bé, per començar a dir-vos doncs, que la idea, tot i que el tema de la intervenció entre iguals, entre parells, com vulgueu dir, i el tema de la reducció de l'any amb drogues està molt lligat, i sempre està molt lligat, com explicava, doncs, el tema del VIH-Sida, el món de l'heroïna, el món de les sobredosis, i una mica la idea era obrir altres portes per refrescar el moviment, que a vegades, i sobretot la gent que treballem en producció de dany, si intentem no? fer una mica de reflexió i anar una mica més endavant per no quedar-nos sempre amb els mateixos temes, això és difícil. I amb aquí sí que hem pogut fer dues propostes interessants, sobretot amb el tema de la cocaïna, com aquest moviment de persones que estan intentant introduir els tractaments de cocaïna en la xarxa de tractament de drogodependències. S'ha fet una xarxa mundial d'iguals per intentar difondre aquesta metodologia, aquest tractament, molt interessant, com també, per exemple, obrir la porta al món de la ketamina, que és una de les substàncies doncs, que s'estan consumint avui en dia, perquè és l'esfera de l'oci nocturn, una experiència d'Anglaterra, on una organització que es diu COET, el Mad Software està al davant de l'organització,
organitza doncs, una sèrie de consumidors arreu d'Anglaterra i després us explicaré més en detall, no? I són dues experiències que trobo que són innovadores i que el llibre aporta a diferència d'altres o d'altres experiències que ja són conegudes i molt conegudes. Quin és l'objectiu d'aquest llibre? Doncs intentar que els tècnics, professionals, persones al voltant de la reducció de danys i drogues incorporin la metodologia de treball amb iguals. Doncs suposo que els que esteu aquí enteneu quin és aquest concepte, si no l'explico millor. I doncs una mica influenciar, doncs, sobretot aquí a Catalunya, la xarxa de drogodependències i sobretot amb la idea també d'influenciar el moviment d'usuaris de drogues d'aquí a Catalunya, de totes les associacions que existeixen, com a Sud, UPAM, ARSU, els de Lleida també, etc. Perquè jo vaig començar doncs, també a través de la plataforma d'associacions, a treballar amb ells, colze a colze, i veient una mica les necessitats de renovació. Estem en un moviment que són persones de majoria d'edat, majoria de persones pues, amb infeccions o coinfeccions vàries, amb un desgast important, no?, amb aquesta trajectòria des de finals dels 80 al 90, i doncs semblava ser que es necessitaria una mica d'impuls, de noves idees, i de fet són les primeres crítiques negatives que hem rebut del llibre, va ser de la mateixa plataforma d'associacions, va dir, com heu fet un llibre d'associacions d'usuaris i no estem nosaltres? Quan a la màxima, més màxima del treball entre iguals és nada para nosotros y nosotros. Per tant, aquí semblava que ens havíem carregat aparentment el tema, però no és així. La idea del llibre, com us deia, són uns apunts i sobretot dirigits des de l'ús personal, no?, a enriquir la plataforma d'usuaris i la meva idea és aquesta de les associacions i tant de bo que un altre dia es plantegi de fer una publicació sobre el moviment associatiu d'associacions de drogues a Catalunya, doncs mira. Si em permets fer un incís, això va ser un tema, a més, pensat i decidit així, perquè una altra de les coses que ens passa és que moltes vegades les intervencions segueixen sent molt heroïnocèntriques encara. I justament el que ens semblava important, no?, era obrir-ho a altres tipus de consums. I d'altra banda, el que pretenia el llibre també era ser una mostra, no?, de qüestions més desconegudes i d'experiències novedoses. Perquè, vulguem o no, els grups d'usuaris d'heroïna ja són molt coneguts i justament no. Ens semblava que hi havia una revisió bibliogràfica, ho veurem en un dels capítols que la fa l'Andrea La Torre, que també és membre de l'Urbigia, que fa una revisió bibliogràfica molt extensa sobre associacions que el que fan és treballar més el tema relacionat amb el consum d'heroïna i sobretot amb dolorós, no? Vull dir que vam optar per un altre tipus de coses. De fet, després aquí ho veieu, no? Hi ha doncs, 8 països diferents, en aquest, una representació de 8 països, de realitats concretes, 17 autors han participat, de 10 organitzacions diferents. Aquí teniu bueno, algunes fotos, aquí no veig que no es veu massa bé la projecció, simplement volíem il·lustrar, no són fotos agafades a l'atzar, sinó són les fotografies que doncs, buscant a internet i amb els autors doncs, podem una mica il·lustrar el que és el treball. No? De fet, aquesta presentació de llibres se complementarà amb dos vídeos curts de 10 minuts, en els quals podreu veure també gent que ha escrit aquí en directes explicant la seva experiència. I és un vídeo que ja té més anys que aquest llibre, però perquè realment aquest llibre és fruit d'un treball continu i per tant doncs, de l'elaboració d'aquell documental que era per promocionar l'associacionisme amb usuaris de drogues a Catalunya i arreu de l'Estat, doncs hem anat treballant i vam plasmar aquest llibre i la intenció era continuar treballant en aquesta línia. I bé, no estem més amb això, explicar una mica quin és l'origen de la intervenció entre iguals en salut o promoció de la salut. Bàsicament, podria dir que va néixer a l'escola de Chicago, com tant d'altres coses, no?, en sociologia i antropologia, i sobretot doncs, per arribar a aquelles poblacions ocultes, on doncs, la epidemiologia o la medicina convencional no arriba, i podeu imaginar aquest tipus de subcultures, poblacions ocultes i de difícil accés. Igualment que l'etnografia, el treball entre iguals,
d'implicació de la persona afectada o l'objectiu dels projectes, i és, hauria de ser un dels objectius dels treballadors socials, educadors socials, etc. No? L'empoderament, la participació, després parlarem de què parlem de participació i quines dificultats té. Aquest seria un origen. L'altre origen, doncs, buscant, no?, que estàvem fent, va començar als Estats Units, als anys 50, les aules escolars, quan s'intentava fer prevenció amb el tema del tabac i l'alcohol amb nanos de 12 a 16 anys, doncs el que van fer era buscar líders de la classe perquè fossin ells els que donessin la classe sobre tabac o contra antitabac als seus companys, perquè la base de la metodologia entre iguals és que faran més cas i seran més convencents una persona que m'identifica igual que jo, que no pas el professor de turno, no? Etcètera. El mateix passa amb la gent en el consum d'alcohol injectat, etc. Aquí faré un repàs molt ràpid de quins són els participants d'aquest estudi. El primer bloc consta de tres capítols, el primer teòrics, diguem-ne així, el primer és d'Ivan de Rementeria, que és el representant de la red civil de la reducció de danys. És un capítol teòricament dens, que per mi és de gran riquesa, però el que intenta és donar, com el nostre llibre, que obrir portes a altres explicacions o discursos al voltant del consum de drogues i la reducció de danys. Introdueix temes molt típics de l'antropologia, com la reciprocitat, l'intercanvi, l'autocura, universals arreu del món. Parla, no?, de com inserir les pràctiques que són estigmatitzades a la societat, quins són els mecanismes i per què són estigmatitzades aquestes persones i quin és el mecanisme per defendre els drets d'exercir aquestes pràctiques. Pot ser, per exemple, el moviment gay, lesbià, transsexual, que va tenir més èxit o va obtenir més rapidesa, però de consum de drogues, per exemple. Tenim també el mercat de les drogues com a element central de l'anàlisi i sistema de drogues, és a dir, els mecanismes d'orso, explotació, producció de materials, es pot fer una translació al món de les drogues, igualment que amb altres mercaderies. Treballa molt bé el tema de l'estigmatització, crec que és un dels objectius d'aquest llibre, no?, favorir la desestigmatització dels usuaris de drogues, i també poder sobre la societat del risc, tema també doncs, actual i que l'Ivan tracta molt, molt profundament i creu que és un bon capítol. El segon capítol, que és d'Andrea Latorre, de Provincia, intenta fer una revisió no sistemàtica d'articles publicats en bases de dades tipus PubMed i d'altres, i en el qual el que es fa és una recerca de tots aquells estudis, diguem-ne, científics, perquè sembla que només parlem de científics quan són temes, no?, quantitatius, científic o biomèdics, i en veritat doncs, estem parlant de ciència igual que l'altra manera, i aquesta revisió el que fa és buscar avaluacions, síntesis, resultats sobre programes d'intercanvi de xeringues, sobre dosis, programes de proximitat, outreach, sales de consum, intervencions psicoeducatives, tots basats en l'evidència científica, i que es troben doncs, arreu d'aquestes publicacions, sobretot als Estats Units, Anglaterra i Austràlia, que lideren aquest tipus de projectes, i després també fa il·lustra molt bé alguns projectes concrets que per exemple s'han donat a Xina i a Vietnam, amb treball entre iguals, i agronòmens, educadors, etc., perquè són països on la repressió contra les drogues és molt dura, la pena de mort pesa sobre els usuaris, entre d'altres persecucions, i trobo doncs, que és un capítol molt ben treballat, i en el qual hi ha molta bibliografia, molta ressenya indicada, i que per tant per fer estudis o il·lustrants del tema va molt bé. El tercer capítol també és un membre de l'Oficia, de Joan Trujols, en el qual centra el seu capítol en unes temàtiques centrals, que és el tema de la participació, i diguem-ne la participació significativa dels usuaris en l'elaboració de polítiques i avaluació de programes i de recursos. Tenim ja un segon bloc, a l'intermig, que val la pena esmentar, el senyor Juan Machín, de Mèxic, que és un de, bueno, és de mireu la seva biografia, és ja inacabable, però també és de la xarxa mexicana de reducció de danys i de recursos contra el sofriment social i humà. És un, també li presenta un model d'intervenció que és el model ECO2,
que és un model sistèmic de formació entre iguals, a bola de neu, en el qual el que ha fet des dels anys 80 és sobretot una xarxa d'informació i producció de formació inter països i interpersones a tota la Llatinoamèrica i que és de gran valor i d'aplicació vigent. El model ecodós vol dir epistemologia de la complexitat i ètica comunitària. Això és el dos. Us convido a llegir-lo perquè realment és un capítol molt interessant. Després també tenim l'experiència de Salvador de Bahia, amb el Tarcísio Andrade al capdavant, un dels persones importants en l'adopció de danys a Llatinoamèrica, perquè el que han fet és intentar introduir els programes d'adopció de danys, la filosofia i la formació dintre la universitat, la Facultat de Medicina, formant metges, posant-ho dins del currículum dels metges, i després intentant formar el que són els equips d'atenció primària, que n'hi ha molt pocs, per si una ciutat que té 6 milions d'habitants o més, i intentar formar aquests pocs treballadors en adopció de danys i formar els agents de salut, que són els iguals entre iguals, com els de CRAC, de Salvador de Bahia, que segons una fotografia abans, i el treball d'intensitat que està fent aquesta facultat, en publicació, formació, intentant lluitar contra la realitat que té ara Brasil, on en Salvador, bastant conservadora, reaccionària, amb el capdavant té una sèrie de recursos liderats per esglésies evangèliques que estan intentant fer-se el poder dels tractaments amb drogues. Tenim una experiència també de París, si volies parlar amb tu, que coneixes molt bé. Però l'experiència de París és l'experiència d'Ivo, liderada per Lia Cavalcanti, que és una psicosocial que fa molts anys que treballa en un barri de París, la Lutó, que és un barri multiètnic, on ella, bueno, ella i el seu company han aconseguit crear tota una xarxa d'atenció amb la participació dels usuaris, però una participació real. Una de les coses que es fan és que hi ha com una assemblea que és on es prenen les decisions, que es reuneix indefectiblement cada dimecres, peti qui peti, passi el que passi. I a partir d'aquí, realment els usuaris i els familiars i voluntaris del barri formen part del que és l'equip d'intervenció, desenvolupant doncs, diferents accions que van des de l'acollida doncs, a tractaments complexes o fer doncs, intervencions sobre temes d'habitatge o sobre temes de determinades reaccions al voltant dels recursos que s'organitzen o d'intervenir doncs, amb instàncies polítiques, és a dir, amb tot una feina de compromís i d'acció molt interessant, no? I que a més a més ja té una trajectòria doncs, de molts anys al darrere. Bé, llavors, continuo jo. Després hi ha el Carles Sadó, que suposo que tots coneixeu, que fa una sèrie de reflexions sobre l'elaboració de materials amb persones que estan actives en el consum i bueno, ja sabeu que és una persona molt divertida explicant les coses, també us convidem a que llegiu el capítol perquè és molt amè i parla doncs, d'experiències així diferencials, no? I que són interessants, no? Vull dir, i molt suggerents per posar-se a fer coses i per repensar les actuacions que anem fent en el dia a dia. La següent. Bueno, la Brojo, que és una experiència a Uruguai, i aquest programa és un capítol que recull més qüestions més de tipus genèric, no? I és una associació que també ha treballat des de
la disminució de danys i riscos i, bueno, ja veiem que Uruguai en aquest moment està molt en primera línia. El capítol aquest és interessant perquè és una reflexió sobre totes les intervencions que ells estan fent, que són bastantes, no? És una organització, una ONG que té múltiples serveis. Et deixo, bueno, per una lista, si de tots els altres els acabes tu ja. Bueno, ara me'n salto dos, que després us comentarà el Toni. I després, bueno, d'aquí vam voler que Icers fes un capítol, perquè, com abans ja citava el Toni, doncs estan amb la promoció i desenvolupament d'un tipus de tractaments pel tema de les addiccions, alternatius a el que són els tractaments estàndards, d'alguna manera, dominats per la comunitat científico-mèdica, i proposen doncs, substàncies alternatives a determinades medicacions, com poden ser doncs, la ibogaïna i la ayahuasca i altres plantes tradicionals. Bé, en relació a la ibogaïna, que potser és el que ara d'alguna manera està més a punt de poder-se començar a fer algun tipus d'experiència aquí, la ibogaïna fa molts anys ja que s'està utilitzant arreu del món, inclús hi ha un moviment que es diu Gita, que ha definit una sèrie de... que aquí, tot això està recollit aquí, que planteja una sèrie de punts, no?, pel desenvolupament d'aquest tipus de tractaments. La planta de la ibogaïna és una planta africana que s'havia utilitzat no pel tractament de les addiccions, sinó que era amb determinats rituals de pas, i es va veure, ho va veure un senyor que es diu Lodzot, que tenia uns problemes addictius i va fer un assaig amb això i va veure que era molt útil pel tractament de les addiccions i va passar molt de part de la seva vida intentant que això doncs, es pogués d'alguna manera generalitzar, però es va trobar doncs, l'oposició de la comunitat científica i sobretot de la indústria farmacèutica, que clar, tot i veure que efectivament podia ser molt útil, és clar, no era una proposta que fos d'interès per la indústria, perquè clar, primer era un principi actiu que existia a la naturalesa, amb el qual doncs no havien de sintetitzar res, i d'entrada això ja a la indústria no li resulta gens interessant. D'altra banda, són molts alcaloides, havien de fer uns estudis molt complexes per una cosa que no haurien pogut obtenir molt poc benefici. I així han passat 50 anys que s'ha anat discutint la jugada, fins a que Nova Zelanda, arran de tot un moviment ciutadà i social d'usuaris que reivindicaven l'ús d'aquesta medicació, aconseguint legalitzar-ho. El fet que hi hagi doncs, un lloc on això és legal hi haurà moltes expectatives i possibilitats de poder ja referir-nos a que no és una història estranya i una mica obscura, no? I que per tant jo sóc bastant optimista de que properament podrem, espero, començar algun assaig aquí i doncs començar a poder disposar d'una nova alternativa terapèutica, no? Sense, a més a més, la necessitat de que això s'hagi de convertir en un medicament. Es pot convertir en un producte que pugui ser prescrit amb unes condicions determinades, que d'alguna manera és el que proposa ICERS, de dir, no es tracta aquí d'anar repartint ara tampoc ibogaïna per tothom, sinó d'utilitzar-ho perquè verdaderament s'ha vist que, per exemple, a Mèxic hi ha moltíssimes clíniques que ho estan utilitzant i es veu que tenen uns resultats molt interessants, no? I crec que et passo ja per aquest capítol. D'acord. Doncs ara ens anem a Colòmbia amb un equip de treball que es diu Echen en Cabeza, Cuando se ve en la cabeza, que vendria a ser una mica, pues, posa Echen, és quan, des
substàncies, i és una història molt interessant en primera persona que explica doncs, la formació d'aquest projecte, d'aquest equip, que comença amb quatre amics, quatre sociòlegs, especialment un que venia del món del periodisme, i com fa tota una transformació, de quina manera, no? Amb els iguals, en aquest cas, doncs, realment és una de les entitats o associació que ha pogut involucrar tot el que és el món del techno, de la subcultura musical a Bogotà, tot el que és dissenyadors, gràfics, videocreadors, etc. I han creat tota una estructura al costat de la promoció de la salut en espais de festa que és impressionant i que bueno, està d'alguna manera connectat a Medellín Control, que ja està fent, per exemple, la seva formació en la introducció dels sistemes d'anàlisi de substància a Bogotà, que està prohibit a Colòmbia, i arreu d'aquest treball d'advocacy, sobretot d'aquest grup i d'altres, no només ells, han aconseguit doncs, obrir la porta de l'anàlisi de substàncies en festes, i és un capítol, és a dir, no només quan està escrit en primera persona i molt malament, doncs és una experiència realment creativa i de creadors i que no paren de crear estructures i crear connexions. Després ens anem a Reus, aquest capítol no ens estendrem massa, és l'experiència d'un grup d'autosuport entre dones policonsumidores de drogues amb una trajectòria enorme i molt llarga de policonsum i problemes socials. I bé, l'estudi parla de com s'ha de fer un estudi avaluatiu, qualitatiu en aquest grup, quins són els resultats, algunes propostes de millora de treball de mirada de gènere, i indica també doncs, la creació d'un documental, que ja podeu també veure referenciat aquí en el capítol, sobre el tema d'anar més enllà de la heteronormativitat i que planteja diferents aspectes del tema de consum de drogues, gènere i identitats sexuals. I ja per últim, doncs, com abans havia explicat, el tema de ketamina a Anglaterra, el consum de ketamina a Anglaterra està molt més estès que en aquest moment ha estat aquí a l'estat espanyol. Tot pot ser, no?, que en els anys aquí ja vivia aquesta magnitud, però realment és un problema de salut pública. Anglaterra, tot i que ha sigut un dels països amb un poder de salut pública sobre les polítiques de drogues important, a partir dels anys 90 o potser els 80, va començar a canviar la seva política, la seva mirada a la salut pública, cap a una mirada cap a la persecució de la delinqüència, és a dir, canviem de paradigma, anem a la persecució i què ha passat amb els consumidors de ketamina, que com no està associat al seu estil de vida a conflictes del tipus de delinqüència, no surten a l'agenda de cap centre de salut, de cap mena de provisió de salut pública en aquests moments, i el que han fet més és autoorganitzar-se, han establert el que es diu el dia de la ketamina, el K-Day, en el qual s'ha fet una supertrobada amb tots els grups de consumidors autoorganitzats, treball previ d'aquesta organització que explicava abans, metges d'atenció primària i d'altres especialistes, del qual estan intentant doncs, fer un treball també d'advocacy de canvi de polítiques de l'Anglaterra per poder atendre, per exemple, síndromes específics de persones que abusen de ketamina, com el síndrome de la bufeta ketamínica, podeu veure-ho aquí reflexat i explicar-ho, simplement és una cristal·lització de la substància i que és bastant dolorós i greu. I és de gran interès veure com aquest grup d'Anglaterra, i sobretot jo he dit abans, he anat pel Metzelbull, i ara veureu en el vídeo perquè ho podeu veure, quina és la potència del seu treball, perquè són realment formen part de la xarxa internacional d'usuaris de drogues, amb les seves sigles en anglès s'han tingut. I, per exemple, ara, abans de veure el vídeo, s'han trobat jo mateix, no sóc un consumidor d'heroïna ni de crack, etcètera, perquè vaig molt a prop dels usuaris de drogues, i he experimentat des un mateix procés d'empoderament en conèixer aquestes persones, veure quin és el seu discurs, i després pues, poder-lo traslladar al món local, no? La nostra associació d'usuaris de Reus, que es diu ASO, i com realment aquest flux de coneixement i d'identificació, o almenys de lluita pels drets de persones amb problemes de drogues reals i pel canvi de les polítiques, doncs funciona i bueno, almenys a nosaltres ens ha funcionat, i un dels objectius d'aquest llibre és expandir, no?, aquesta, diguem, energia o aquesta filosofia de treball que és valenta i que jo crec que és molt útil, no?, sobretot per la preservació dels drets humans. No sé si ara seria convenient deixar una mica lluny. Veureu també en aquest vídeo l'experiència de Colòmbia, la persona mateix que escriu el... Le premier truc qui est...
qui est une négation fondamentale, radicale, qui est une violation fondamentale et radicale des droits de l'homme dans un des premiers grands principes des droits de l'homme, qui est celui du droit fondamental à la liberté de choix individuel tant qu'il ne porte pas préjudice à autrui, la prohibition, de fait, est la première grande violation aux droits de l'homme, puisque c'est la prohibition elle-même qui remet en cause ça. Realment hi ha, venen molts de referents, no? Perquè hi ha molta gent que ha portat, potser per un cantó a nivell de Catalunya, recordo molt les primeres jornades que es feien de plataforma, no? També recordo la gent que va començar, no? Organitzacions com a Sud o com a Sau Pam, no? Que van ser un referent. I a fora d'aquí, doncs, probablement gent d'Holanda organitzaven jornades internacionals d'usuaris. Bueno, de hecho, yo cuando entré a trabajar en Merced Fontanillas no tenía ningún conocimiento de movimiento asociativo ni demás. Y fue al juntarse varias entidades que salió como la iniciativa, porque había personas pues que habían sido consumidoras, que querían montar algo, y luego apareció la figura de la Merced a través de Metamorfosis, de la revista Metamorfosis, que un poco la revista era como promotora de asociacionismo. Y entonces vinieron a Lleida, nos explicaron un poco la idea, había otras asociaciones que en Cataluña ya funcionaban, nos conocimos un poco y dijimos pues que era un modelo que nos interesaba. Bueno, por mi referente sería el consumo de drogas, ese sería el primero, porque fue ese consumo quien me acercó a una serie de instituciones, de asociaciones, a través de programas que estaban desarrollando, distintas actividades como eran los cursos de uso más seguro, que formaban parte de un programa de intercambio de jeringuillos, cuyo objetivo, una finalidad que tenía ese programa era fomentar el movimiento asociativo. A partir de ahí, una serie de personas que participamos en esos programas que estaban implementados por el Comité Antisida Orense y Cruz Roja Orense, nos decidimos a involucrarnos en el movimiento asociativo y formar una asociación. También es cierto que uno de los referentes que tenemos es la asociación. Nosotros, como le he comentado, es Sud Orense, uno de los referentes, y los primeros contactos que tuvimos con otras asociaciones de nuestro mismo ámbito y más o menos con el mismo perfil fue a Sud Barcelona. Mi referente del movimiento asociativo es la revista Metamorfosis. Lo conocí por casualidad. Justo en 1999 estaba buscando una revista para escribir, me dio por ahí. Quería aprender a escribir y quería aprender directamente escribiendo en una revista. Una amiga me habló de la revista Metamorfosis, que justamente en diciembre del 99 estaba pidiendo personas que quisiesen colaborar con ella, y en enero me presenté y me encontré con el movimiento asociativo. Entonces, en el año 2000, la revista Metamorfosis pues estaban diferentes miembros de diferentes asociaciones, desde AUPAN, AUMO, ASUD, individuales, o sea, personas independientes que también apoyaban el proyecto. Después conocí las diferentes asociaciones, empresas que trabajaban en el ámbito de las drogodependencias, AMBIT, SAP. El SAP también era un referente como movimiento, porque entonces estaba Andrés, que era de GIA, el que ahora organiza y coorganiza la CLAT. Y también, bueno, eran profesionales entonces, pero se veía como ya todo el movimiento asociativo estaba arrastrando profesionales. O sea, había sobre todo jóvenes, profesionales jóvenes, que entraban y veían las carencias que tiene en el ámbito de las drogodependencias y se sumaban a las reivindicaciones del movimiento asociativo. En Metamorfosis la veo como una escuela, fue una escuela para activistas,
porque realmente te ponías al orden muy pronto. Yo hasta esta ocasión conocí los movimientos. Antes tenía conocimiento de asociaciones preocupadas por disminución de riesgo y era Energy mi referente. Energy mi referente en intervenciones y acá he conocido a la MACA y ahora conocí a Saupam y he conocido en COD. Esos son como mis referentes en este momento que tengo frente a asociaciones de usuarios o personas que trabajan cercanas al tema. Organizaciones, sí, hay organizaciones que han mostrado un camino y estoy pensando sobre todo entonces en organizaciones que desde la nada, desde una situación de desesperación han crecido y han dejado vivir a una esperanza y han mostrado un ejemplo para otros, y sobre todo son las organizaciones de consumidores, a veces también de madres o de familiares que han sido muy importantes en ver que una madre, un padre, que incluso que han perdido un hijo, han llegado a entender el problema y abogan por la legalización. Esos son gente muy valiosa. Imagínate el dolor que han tenido que pasar y abogan por la legalización. Entonces, eso sí, creo que son realmente gente y organizaciones que tenemos que admirar. Y ahora también las organizaciones o las gentes que vienen de la policía o del aparato judicial y empiezan a expresarse contra la prohibición. Eso también yo creo que son personas y organizaciones cruciales, porque ellos pueden atacar o pueden referirse sobre todo al sector de política derecha de nuestras sociedades. Podemos decir que la política de izquierda ya hemos ganado. Ellos entienden el mensaje, pero no tienen el coraje político y la determinación política de hacer algo con eso. Para pasar de los programas libres de drogas, con los monos a pelo, que ni siquiera se utilizaba la medicación que entonces estaba disponible, a pasar a los programas de reducción del daño, tuvo que haber un trágico suceso, que fue la aparición del VIH, del SIDA. Si no, estamos todavía en los programas libres de drogas, que yo creo que vulneran todos los derechos de la persona. El derecho a la salud, que además es un derecho de primera generación, un derecho, está vulnerado por los programas libres de drogas. ¿Por qué? Porque no se pone a disposición de, vamos a llamarle cliente, en el término anglosajón, todo lo que hay disponible para atenuar su sufrimiento, para de alguna manera respetar una libertad si quiere ser consumidor, pero no por eso hay que penalizarle ni criminalizarle. Y sin embargo todo eso, repito, y es que además quiero hacer mucho hincapié en ello, que si no surge el VIH-SIDA, todo eso no pasa. Quan les associacions depenen única i exclusivament de les subvencions de les administracions, llavors aquí tenim unes associacions descafeinades. Hauríem de mirar de poder crear associacions que no tinguessin que dependre de les administracions públiques, que tinguessin prou imaginació i creativitat com per elles mateixes generar i poder ells ser lliures, dir el que volen, dir el que pensen i no estar subyugats o controlats per les administracions. Le problème de la première génération de militants du SIDA, c'est que c'est des gens qui étaient touchés par la maladie et qui avaient pas grand-chose à perdre dans les années 90 et donc qui militaient pour changer les choses. Bon, après qu'il y ait eu des financements pour maintenir ces associations en vie, c'est très bien, mais la recherche de financement en soi, ça devrait être une affaire administrative qui de second plan, quoi. Donc c'est pas très important comme question au regard de ce que j'ai essayé de décrire, c'est-à-dire l'importance politique des mouvements. Il vaudrait mieux avoir un retour de militants qui sont suffisamment insérés pour pas avoir besoin de vivre du travail associatif, et puis avoir quelques salariés pour faire le job, mais ouais, là il y a un danger là.
experiencias? Hombre, no creo que pudiésemos aportar nada nuevo, porque yo creo que el movimiento asociativo de un tiempo a esta parte, desde que se empezaron a implementar las primeras políticas de reducción de daños, seguimos dándole la vuelta a lo mismo y aún no tenemos muy claro cuál es el término de reducción de daños o reducción de riesgos. Siempre estamos en esa misma discusión. Y de un tiempo a esta parte yo noto que en los distintos congresos que tengo participado u otro tipo de actividades siempre estamos hablando de lo mismo. Lo único que podemos a la hora de compartir son las distintas experiencias que se están llevando a cabo en distintos países o en distintas regiones de un mismo país, ¿no? Que es enriquecedor a la vez, ¿no? Por lo tanto, creo que deberíamos trabajar más en la línea de lo que es la intervención social, es decir, a través de asociaciones de vecinos y movilizar más a la ciudadanía, que quedarnos únicamente en lo que es el trabajo político, que no nos va, o pienso yo humildemente, que no nos va a valer de mucho en ese sentido. No sé, la verdad es que no sé. Depende de la asociación. Yo he visto tanto de lo asistencial y lo de las personas de asociaciones que viven del problema del otro. Ya sé muy bien que siempre se puede ayudar a individuos a nivel individual, pero no sé si la financiación de arriba y los criterios de los gobiernos realmente puedan servir a los de abajo, no sé. El comprender esto que muchas veces uno dice, porque muchas veces uno termina aprendiéndose el speech de memoria, uno termina automatizando la militancia. Y este tipo de trabajo, la continuidad del trabajo de campo, lo empírico, el poder comprobar en el terreno todos los días lo que decimos, genera que lo asimilemos, genera esa implosión. Nos educamos a nosotros mismos, ¿no? Porque muchas veces estamos preocupados en educar al otro, pero nos olvidamos de educarnos a nosotros. At least a lot of fun. That's point one. It's nice to see so many friends from all over Europe, all over the world. And I get really a lot of energy. And I see that we need to struggle. But I see as well that we made a lot of progress. If I take a look, and especially in the Netherlands, but in more and more countries, if you talk about the consumption room, 15 years ago, we already talked about that. And they said, yeah, junkie union, junkies, yeah, of course. And heroin for free as well. But right now, we have realized consumption rooms in the Netherlands. Over 40 already exist, and drug users are quite enthusiastic about it. They can take their drugs in a safe way, in a safe place, and it means if you have to take your heroin, for instance, on the street, you have to hurry up. It's risky, and you can't enjoy it. And if you do it in a safe place, you need less. So it's cheaper, it's less risky for society. So it's just win-win situation. But we also, at the place I work at, it's a needle exchange program. Everyone who's employed there is a drug user. So the manager of the program is a drug user. The person who manages the office is a drug user. All the workers that work in the offices are drug user. The mobile service worker is a drug user. The people who run the satellites, where we have these like basically safe consumption kind of satellite areas, they're drug users. So, you know, everyone has a history or experience with drug use, and it's very, very important to the work that we do. A mí me parecen importantísimos, debido a que conoces esa realidad. A la hora de apoyar, eso, lo que hablábamos antes de los acompañamientos, de estabilizar un poco, siempre, no sé, mientras la información venga de un tú a tú, considero que llega mejor las informaciones. Esa figura de puente entre el profesional y el usuario, creo que sin esos pares de iguales, las adherencias a los tratamientos, todas estas cuestiones, importantísimo. Yo pienso que es importante, que debía de ser muchos más, porque creo que las personas se sienten útiles para trabajar. E como peer education, como educador de pares, como se diz lá em Portugal, não sei se em Espanha
Sí. Educador de pares. Exato. Sim. Já tenho conhecido alguns, são acho que estão trabalhando em Portugal, 8 educadores de pares. Eu sou, fui o primeiro, fui o pioneiro desse programa, na APDES, e está correndo muito bem. Todos os utentes do Giro Gaia, onde eu trabalho, olham para mim de igual modo, claro, porque eu tenho a mesma linguagem, compreendem muito mais e ouvem, conseguem-me ouvir melhor do que um técnico. Claro que é importante ter a equipa técnica, enfermeiro, psicóloga, essencial, tudo isso é importante, claro. Mas acho que nós fazemos parte, devíamos fazer parte. Eu acho que devia haver mais. Mais apoio também. I think you know the peer support manual from end 70s. I think it was written down in 6 or 7 languages. In that time, I had one of the projects who was a model for the peer support way of working. And I still believe that peer support is very important, because I think I have some plus arguments, because I know the tricks on the street, you know. And in that case, the tricks from 20 years, 30 years ago, many are still the same. If people came to me and asked me for money to buy flowers for mother's birthday, I just said, I love you. And that's it. But if somebody came to me and said, Theo, I'm really sick and I need to make money, but when I'm sick, I can't make money, I say, here, you got 10 euros, you pay me back this week. And they all do till now. So I know the tricks. And I recognize when somebody is stoned, and I know what does it mean for him. Is he stoned on cocaine, or is he on heroin, or whatever? And it's good to know what's going on. And my comment on many social workers, even outreach workers, is that they never seen any drugs. If I have a training session with workers, I show them heroin, cocaine, and they ask, like every citizen does, what does it cost? Is that 10 euros for such a small amount? And they really don't know where they're talking about. And I strongly believe that if you really love to work with users, you need to have a bit of connection with the materials where you're talking about. Lo que nosotros nos dábamos cuenta en Colombia y lo que nos vimos en Colombia es que la defensa de nuestros derechos lo estaban haciendo otro por nosotros, ¿sí? Y experiencias como el de la comunidad LGBT, las minorías étnicas, los afro, nos han demostrado que hasta que uno mismo no toma las riendas de sus derechos, no hay quien los defienda por uno. Con muy buenas intenciones, un trabajo muy loable, muy interesante, pero el hecho que alguien me defienda también me está viendo como con la capacidad de que yo no me puedo defender. Y poderse parar en un escenario a defender los derechos de uno, pues también le da cierta legitimidad a uno para hacerlo. The difficulty of international advocacy is it's very distant from the reality of a drug user living on the street. But let's be clear, if you live in Russia today, you have no opiate substitution therapies, no methadone, no buprenorphine. If the international agencies can encourage Russia to change their policies, and we can get organizations to bring resources to help pilot these these interventions, then the reality for drug users in Russia can change dramatically. And this is the difference. We have in Iran, now, a very conservative country, needle exchange, opiate substitution therapies. So even in countries we would not expect to make progress, we are making progress. And as drug users, we need to be there saying, this is the service we want, this is the quality we want, and these are the voices of our people who need to be heard. I really want, from one hand, I want to use the Eurasian network as a way of advocating and changing drug policy, and then the top-down approach, like to change the way of thinking of drug users, who sometimes do not believe in positive changes,
who kept the bad situation in their life think they deserved such a, you know, attitudes from government, from their families, from the surrounding, from the society. And I really want people to change their mind, understand that they have rights, they can fight for their rights, and until they will demand their rights, no one will give them. So, yeah, this is one of the main objectives for me at the moment, because I see sometimes drug users from different countries, from European countries, from United States, and they are different. I mean, they kind of assure that they have a right to fight, they have a right to good life. And in Russia it's a bit different, and this is a pity, really. Crec que una part del cert, com diria jo, certa reticència que té la societat, o cert rebuig que ara la gent que té, és una part és el desconeixement, no? I a mi el fet d'entrar aquell moment, el que m'ha ajudat molt és veure la dignitat de la persona que hi ha darrere, no? I com encara avui en dia, doncs, això veus a molts nivells que costa que la gent reconegui i tingui el respecte que li cal a una persona que pot tenir un problema de drogues, com altres en poden tenir un altre. I per tant, aquí jo crec que és fonamental que la gent que ha passat per aquí es visualitzi, perquè realment quan es visualitza, com jo, doncs canvies. Really important that countries that are more developed and have more resources, and even amongst drug users who have more knowledge, that we should be sharing and mentoring other drug user activists and other communities to do the same work that we do, and to also be able to come to conferences like this and to be involved in this kind of work. En principio me gustaría un movimiento asociativo totalmente independiente de lo que son las instituciones públicas, es decir, que no dependiésemos tanto de lo que es la financiación pública, porque el hecho de, y no lo digo solamente por el mío, que es una contradicción, es decir, estoy recibiendo subvenciones públicas y a la vez estoy hablando en contra, pero es la realidad. Eso, como nos encarrila mucho en una única dirección y no podemos levantar la voz, de hecho el movimiento asociativo trabajando en el ámbito reivindicativo y activista prácticamente ha desaparecido. Ha desaparecido por eso, porque estamos en manos de la administración, somos los funcionarios pobres de la administración que hacemos un trabajo que si lo tuvieran que desarrollar ellos le costaría pues cuatro veces más de lo que nos dan a nosotros. Desde nuestras organizaciones puntualmente cumplimos un rol primario. Un rol de instalar la problemática ante la sociedad, de instalar la problemática entre los usuarios, de instalar la problemática en los medios de comunicación, que juegan un papel fundamental y muchas veces son los causantes de esto que te decía recién, son los que provocan la demonización de la problemática. Lo que yo quiero es que todos esos grupos diferentes, usadores de droga, trabalhadores de sexo, pessoas que vivem com SIDA e outros grupos marginalizados, a palavra tão difícil, que nós começamos a ver que nós temos muita coisa em comum e que nós começamos a trabalhar mais juntos, porque juntos somos muito mais fortes. Para todos os usuários, força para lutar pelos seus direitos e para se juntar a associações de usuários, que é importante para dar a nossa voz. Is most important. The role of INPUT is to be the global voice of drug users, not to be a small group of drug users speaking for everybody else, because we've seen this problem in the past, it doesn't work. The role of INPUT is to learn the skills to interact at a diplomatic level with the United Nations, with countries, with regions, with international agencies, and then to say to drug users on the ground in drug user organizations, let us help you make your voices heard up to these people who make decisions about our lives.
formació, però doncs, hi ha els temes clau, després si voleu ho podem debatre o comentar simplement. I per acabar doncs, el bloc de presentació de llibres, simplement voldria fer alguna reflexió, algunes petits apunts al voltant, doncs, sobretot el principi d'igualtat, no? Perquè és bueno, educació entre iguals, peer education, entre parents, el tema de les persones que conformen aquests grups se basa en aquest principi, es veu com, no com a idèntics, però sí com a iguals. És un sistema alternatiu al model vertical, no? De les intervencions socials o de salut davant el binomi usuari professional, metge, pacient, etc. Aquí també amb temes de salut mental aquest tema és central. I també és una metodologia que ha permès centrar els serveis, els objectius de molts dels nostres serveis, cap a les necessitats reals de el que hauríem de treballar, no? Molts cops des dels despatxos, des dels dispositius, treballem des del que ens sembla que hem de treballar o el que ens han dit que hem de treballar, i no hem de deixar de banda doncs, que la realitat pot ser una altra i que per tant no, hem d'estar d'una manera de compromís a prop de la realitat. Si no, doncs bé, podem continuar sense fer-ho i allà cadascú. No? Després, el tema de la participació, i amb això acabo, i què vol dir participació significativa i si realment podem arribar-hi. Jo doncs, mateix que he estat i estic involucrat en aquests temes, no és que tingui els meus dubtes, però crec que és un tema molt complex, molt difícil, és molt fàcil omplir la boca de projectes participatius, etc etc, però la realitat és una altra i a vegades és una realitat impossible, a vegades és una realitat que es pot complir a trossos o a fragments, o en un moment sí, en un moment no, i per tant doncs, l'únic que hem de fer, que hauríem de fer és continuar treballant en una línia que permeti certa permeabilitat no? amb les opinions i la participació de la gent. El que sí que tenim molt clar és que aquest tipus de metodologia serveix per canviar patrons de vida negatius, sobretot estem parlant de consums de drogues problemàtics, i que les persones que hi participen i que realment estan implicats o se senten un espai de seguretat, això és important, estem parlant de societat en risc, per tant, estem creant espais segurs, trampolins o espais de protecció per a persones realment que s'han vulnerat els seus drets com a ciutadans. I fixeu-vos, doncs, si es veu molt bé la cita del final, no? que és d'una persona d'una organització d'injectors, la Lliga d'Injectors Australiana, que diu, bueno, aquest tema de ser acceptat o no és un tema que només decidirà i només passarà dins el grup d'iguals i no pot ser una persona de fora, un polític o un planificador que digui, bueno, tu seràs acceptat aquest grup o no. Això és interessant, jo trobo, i amb això acabant, no? Participació, bé, aquí tindríem mil models de participació i a nivells de participació des del primer, només en diré dos, no? En el qual només s'informa del que es farà, i és molt, potser per alguns, no? Però, no informar, perquè si no, doncs, i l'últim que és a l'altre estrany. I a l'altre nivell, que és l'automobilització, on, com, per exemple, l'exemple que us he parlat d'Input, i us convido a submergir-vos en el capítol, doncs, agafar les regles i deixar el que seria dispositius professionals o hegemònics, en aquest cas, al marge i fer el continuar pel camí de l'activisme no? i de l'empoderament d'aquesta manera. Ens tanquem el bloc de llibres, si vols sí. alguna cosa. No, jo mentre en diem, no? Clar, això és una trajectòria molt llarga, no? I que, bueno, per exemple, amb l'Alba es va suposar, no? I anar amb persones consumidores actives, en aquell moment estic parlant del 96, que això era realment bastant... fer doncs, aquests viatges per reconèixer aquests grups que sortien per aquí d'Amsterdam i Anglaterra i treballar pols a pols i redactar el document conjuntament i bueno, realment va ser una experiència, suposo que per les persones que van venir en qualitat d'usuaris també els va donar doncs, totes aquestes qüestions que comentava el Toni, no? de seguretat a un nivell que segurament no havíem tingut mai, però a nosaltres ens va permetre també conviure dia a dia amb la situació doncs, d'anar amb els pots de metadona pel món, per exemple, que això és una cosa que, esclar, s'ha de passar, no?, perquè fronteres, ara s'aboquen, ara no sé què, ho dic una mica així,
la part anecdòtica, no? Però realment no s'ha de compte de les moltes servituds que arriben a tenir els tractaments, per exemple, no? I tantes altres coses que fan pensar, doncs, que moltes vegades ens perdem parts de la realitat, que si no tenim una mirada una mica en la línia de tot el que hem comentat, doncs, això segur que ens passa i és lamentable, diguem-ne, el nostre objectiu d'intervenció. Bueno, ara tenim la sort de tenir entre nosaltres una de les autores del material que volem presentar en segon lloc i molt amablement accedir a passar la taula. Això sí que és, diguem-ne, aquí te pillo, aquí te mato, no? Però bueno, la Maricela és professora de l'Autònoma, d'intervenció comunitària i unes quantes coses més. I bueno, ens sembla que presentar nosaltres la maleta d'eines i no en la porta de mi casa, tenint-la amb ella aquí, no és del tot correcte. Però no, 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 ja t'he. Como no me lo he preparado, lo tengo en castellano, que creo que podría improvisar mejor. Bueno, no, este trabajo en realidad no ha sido improvisado, es una de las líneas de trabajo que ella comenzó también hace no tantos años, pero igual unos 10 años. Es un trabajo que lleva un tiempo y que tiene que ver justamente con un momento también histórico en el que ya empiezan a haber una conciencia, digamos, pública de la necesidad de atender a ciertas personas que pueden tener problemas con el uso de las drogas o tener espacios de salud. Y luego una reacción de la población de rechazo hacia esos recursos. Digamos que en las otras décadas era, bueno, vamos a luchar para que haya una atención pública de calidad para ciertas personas y empieza este nuevo trabajo frente a los conflictos de implantación de recursos para usuarios de drogas. No sé, bueno, si tenéis tiempo en Barcelona, recordaréis en una época que este tema fue muy, muy visible, porque todos los miércoles también, indefectiblemente también como en Ego, se trancaba se cerraba la ronda de edad por la protesta por una implantación de un servicio para usuarios de drogas y también hubo en otros lugares de la ciudad y de Cataluña y también del Estado, ¿no? Entonces esto empezó a ser como una preocupación para nosotros como equipo, porque, bueno, por esa contradicción, ¿no? Justamente. Y bueno, en un primer momento, claro, el shock es fuerte y uno empieza a decir cosas como estos vecinos que no entienden, etcétera, pero sí que es un fenómeno que teníamos que analizar en profundidad, más allá de las primeras reacciones emocionales que pudiésemos tener, ¿no? Lo que vivimos allí en ese equipo es que estos fenómenos ya eran conocidos en el mundo anglosajón, se llamaban Not in My Backyard, NIMBY, y lo hemos traducido en castellano a No en la Puerta de mi Casa, porque aquí nadie tiene backyard, ¿no? nadie tiene jardín, así que no salía muy bien. Y lo que vienen a teorizar la gente que ha trabajado este tema en el mundo anglosajón es que son reacciones, son movimientos sociales puntuales en los que no se viene a criticar el servicio en sí, sino en la ubicación del servicio. Y entonces lo que se empezó a ver allí, ese fenómeno, era que estos servicios, por ejemplo, para usuarios de drogas, por ejemplo, para niños infractores, por ejemplo, como albergues para personas desfavorecidas, etc., se le empezó a llamar el NIMBY de segunda generación. Porque si recordáis también, este mismo fenómeno también ocurre con otro tipo de servicios, como por ejemplo recicladoras de basura o industrias, etc., ¿no? que son los NIMBY de primera generación, que serían los medioambientales. Y estos eran los NIMBY de segunda generación,
que era un poco atribuir a esas personas la basura de la sociedad, ¿no? Digamos que esa fue un poco la metáfora. Evidentemente esto es un poco más complejo y tal, y justamente está explicado en el libro. Y lo que sí encontramos es que aquí en el Estado español pues no había investigaciones sobre este tema, porque el fenómeno también era más reciente, ¿no? Y entonces nos pusimos a investigar un poco sobre este tema y vimos que, claro, que aparte de una cosa más visceral, ya les digo, de bueno, que les pasa a estos vecinos, también había un problema en la implantación propiamente de los servicios, que dicha implantación era muchas veces a lo que llamaban los vecinos, que era como a cosa hecha, pues, ¿no? Es decir, no se sabía por qué se decidía hacerlo allí, en ese momento, de ese tamaño, de esa característica. Y ahí sí que vimos que había un problema desde la administración, desde la gente que planifica los servicios, en cómo tratar ese asunto, digamos, con más delicadeza y también con más participación. Como veréis, la participación es como un concepto que nos ha nutrido en todo nuestro trabajo en IGEA. Y lo que entonces empezamos a pensar es, bueno, igual se necesita generar herramientas teóricas y de formación, herramientas técnicas, teóricas y de formación en este campo, ¿no? Y lo que hicimos en general en esta línea fue también hacer formación con diferentes grupos técnicos para trabajar este tema. Y la maleta es como una condensación de todo ese trabajo, como decir, de 8 o 10 años, en la que están las herramientas que hemos podido producir y que hemos llegado a pensar que eran las más idóneas para llevar a cabo un protocolo de implantación no conflictiva de recursos a usuarios de drogas, ¿no? Entonces en la maleta está el libro, que está como la parte teórica, y están 5 fascículos con herramientas explicadas de una manera bien, o sea, digamos bien clarita, porque la idea no es generar teoría sobre metodología, que eso está en otro sitio, sino que sea bien útil para la gente que trabaja en este campo. Y entonces hay fascículos que son el momento del diagnóstico y el momento del trabajo colectivo, como por ejemplo el 1, que es el mapeo del territorio y herramientas para diagnosticar lo que ocurre en el sitio, que es básico para poder implantar un servicio que no sea conflictivo, conocer el contexto en el cual ese dispositivo se implanta y tener, digamos, legitimidad para implantarlo en ese sitio y no en otro, o para decidir dónde implantarlo. Después, el segundo, son discursos prácticos y redes sociales, que tiene sobre todo que ver con la parte de la estigmatización que se da a través de los discursos hegemónicos en relación con los usuarios de droga, y por eso son indies de segunda generación, pues porque no queremos esa basura aquí a nuestro lado, digamos. Entonces, bueno, estudiar cómo se estudian estos discursos, y también toda la parte de redes sociales, que tiene que ver con justamente cómo hacer prácticas, o sea, cómo levantar datos para hacer prácticas participativas reales. O sea, no solamente una consulta de lo vamos a poner aquí, sí o no, ajá, lo ponemos, ¿no? Sino un trabajo un poco más continuado. Después, el 3, tiene que ver con los procesos de sensibilización, o sea, con entender que no es fácil tener un tipo de estos servicios en estos momentos al lado. Entonces, bueno, cómo poder hacer, bueno, herramientas para sensibilizar, para trabajar con las poblaciones donde allí se implementen. Estas estrategias de información, educación y comunicación, que son más o menos parecidas a las de sensibilización, pero un poco más, unas herramientas como muy concretitas dentro del campo de la salud pública, o sea, más acotado al campo en cuestión. Y las estrategias de advocacy, que como decía Tony antes, son, bueno, todas aquellas estrategias por las cuales usuarios, y en este caso también miembros de la comunidad, pueden, digamos, participar en la exigencia de ciertos derechos, de qué tratamientos, de qué maneras de trabajar con los propios vecinos también, con las escuelas, con los servicios sociales. O sea, con una idea de pensar una intervención mucho más integral y mucho más, digamos, comprensiva, que no solamente poner un bullet en un sitio y que en ese sitio se tengan que esconder, digamos, las personas que son usuarios de drogas, ¿no? Como pensarlo de otra manera. Y un poco esas herramientas están acompañadas, pues, del libro y también del protocolo, en el cual se siguen como una serie de pasos, que son los pasos muy
muy nutridos por las herramientas de psicología comunitaria y perspectivas participativas de intervención social, de cómo bueno, primero hacer un grupo motor, de ese grupo motor hacer un diagnóstico, de ese diagnóstico hacer los otros pasos, etc., ¿no? Y es un poco una maleta que nosotros nos gustaría que estuviera pues en todos, en muchos hospitales, en muchas escuelas, etc., que es como para abrir esas formas de intervención. Listo. Me pasó un mareado. Muchas gracias, Marisela. Yo veía, no sé la hora, pero ya creo que es el cual. Tenía un altre material preparado, pero ya yo creo que es el tiempo de hablar, ¿no? De intercambiar opiniones y preguntas. Teniu que estar la maleta, com el llibre, com els vídeos, estan penjats a la web de Grup IGEA, grupigea.org, i a la web també de IGEA LAT, que seria la representació d'IGEA a Xile, LAT de Latinoamèrica, igealat.org també. Després al final també la diapo, si es veu, sí. Igualment doncs, també a la web d'InfoSolarans també trobareu altres vídeos i materials relacionats. Avui en dia està tot descarregable. Qui vulgui doncs, tenir un exemplar en paper, doncs, també que es posi en contacte amb nosaltres. I bé, si us sembla bé, doncs, obrim el torn de preguntes, de comentaris o de canvis, si voleu. I gràcies per escoltar-nos. Aquest tipus de grups de 8 països, no? Em sembla que eren 8. No ho sé. Bueno, felicitats, primer, pel llibre, pel vídeo, per la maleta d'eines, em sembla espectacular. Primer això. Després, no soc de l'àmbit. I després, una cosa. M'ha semblat una cosa. Aquests grups són usuaris de drogues de fa uns anys. Sí? No? O... Hi ha joves? Aquesta és la meva pregunta. El grup de Colòmbia, per exemple, és un grup de joves, inscrit en l'Oci Nocturn, per exemple. Els grups d'Uruguai també estan fets per joves, per treballar amb joves que estan al carrer, per exemple, amb un crac. Els equipaminats són grups de joves. Com dèiem al principi, hem intentat recollir experiències joves noves, però no quedar-nos només amb el model anual. Clar, però amb estructures organitzatives, el que fa a Colòmbia, no? Abrojo és un grup. És un grup on hi ha professionals que a la vegada treballen amb usuaris i que concretament una de les experiències que expliquen és això, entre iguals, joves. I després, per exemple, el cas d'Ego són grups mixtes, no?, de professionals i usuaris d'edats molt diverses. Igual hi pot anar algú que acaba de començar com una persona que fa molts anys que consumeix. Com ja dic, va més enllà de l'usuari i el professional, sinó que també hi ha membres de la comunitat, familiars, en fi, és un grup que representa exactament l'entorn, el context social, no? El cas d'ICERS, per exemple, o sigui, ICERS és una institució de professionals, però que a la vegada treballa amb altres grups que són moviments d'usuaris, per exemple, doncs en aquest cas, en pro dels tractaments d'heroïna o d'ayahuasca o d'altres plantes. No ens deixem... Sí, les experiències que, per exemple, descriu el Carles Sadó, doncs també són amb grups de gent molt jove. També ho preguntava per el tema de la participació que comentava al final, que és un tema complex i si hi ha aquests diferents nivells de participació. Jo em fixo que moltes vegades amb joves o sigui, necessiten, bé, jo sempre penso que la participació ha de tindre alguna cosa a canvi, no? Penso, sempre. O ha de tindre un objectiu, o ha de tindre un reconeixement,
o amb aquella participació vols que allò sigui millor, no? El que creus, l'ideal, no? I moltes vegades els processos aquests de participació són lents. Són lents o es deixen la paraula d'algú, moltes vegades, no? I equilibrar la paraula de tothom amb que el procés sigui amb un objectiu final costa, no? No sé si el llibre també, o sigui, parla del tipus de participació, no? De tots aquests grups. I aquesta complexitat, quan Toni parlaves del tema de... Bueno, t'he sentit com una mica un sospirant, no? Hòstia, la participació és un tema molt bonic, no? Però bé, no falta posar-s'hi, no? Jo crec que sí que trobaries alguna resposta al que dius, i com preguntaves abans, es veu, com clar, aquí hi ha 11 organitzacions, són molt diferents totes, en composició, en creació, amb el temps que pot anar en marxa, amb objectius, i la complexitat i diversitat de les experiències que hi ha aquí reflexen la complexitat del món de la participació, i sobretot de les persones que estan a la base, no, de les intervencions socials, no? No oblidem que vivim en un món, no? una estructura que unes estan baix i unes estan dalt, vulguem o no vulguem. I trobo que sí, que recull tantes experiències com diversitats i maneres de fer, sensibilitats, des de, com veiem, no? Des dels menys consultats fins als més consultats i a tots els nivells. I crec que és una de les virtuts, doncs, d'aquest recull, o és el que s'ha intentat, per lo menys. Hola, Toni, companyia. Bueno, m'ha agradat molt la vostra intervenció, la veritat, tampoc, com diu el pare, no conec massa l'àmbit d'aquestes de les drogues, però sóc pare d'adolescent i últimament m'està explicant algunes problemàtiques sobre nens. Llavors, una mica, la meva pregunta era, el vostre treball està centrat només en persones consumidores, o també abordeu la prevenció, o abordeu també la prevenció junt amb persones consumidores, i ja que has parlat d'això de la intervenció entre iguals, que és un concepte que m'ha xocat i penso que és molt interessant, no sé, perquè clar, no sé, jo soc treballador social des de... Una percepció també és que sempre estem molt acostumats a treballar sempre a la ferida, no abans que es produeixi la ferida, no? No sé, penso que la intervenció de Centre Iguals permetria abordar les dues coses, no? És a dir, sí, curem la ferida, però prevenim els altres que no es faci una ferida, no? No sé. No, tens... Vaja, és un comentari molt, que segur que ens interessa molt a tots els que ens preocupen aquestes qüestions. Jo diria que hi ha experiències, inclús, per exemple, el context educatiu, no? D'educació entre iguals, i en realitat ja fèiem referència, que això ens remuntàvem a fa molts anys als Estats Units, quan s'havia intentat treballar amb joves a les aules, no? El tema de l'ús del tabac i de l'alcohol, i que era a partir d'aquells participessin de manera activa en la transmissió d'aquests coneixements. Clar, la preparació és on intervé l'adult, no? I li facilita que pugui fer aquesta transmissió de coneixement. Doncs, bueno, seria una experiència com la que tu planteges, no? I perquè se suposa que allí, bueno, pot haver algun consumir actiu, però no, en principi no és així. Jo diria que actualment n'hi ha d'experiències d'aquest tipus, però no d'una manera generalitzada. Però jo conec algunes, per exemple, pel que fa a la resolució de conflictes, inclús que els conflictes es resolguin entre iguals i siguin els mediadors propis del grup. Jo diria que amb el tema de l'educació en relació a drogues també es fa això, no? No sé si et referies a contextes, a d'altres contextes on també es podria fer aquesta intervenció. Sí, nosaltres intentem fer algunes coses, no? I, per exemple, doncs, intentem que activitats ciutadanes que es pot fer participar gent, doncs d'alguna manera portin ells un, no sé, un debat sobre el que els interessa. Doncs, per exemple, un exemple podria ser
que en un festival de curtmetratges que es fa a Reus, doncs, bueno, intentem que els joves tinguin les seves sessions de projecció de pel·lícules relacionades amb el consum de substàncies i que a partir d'aquí doncs, es generi un debat i seria, clar, no específicament dirigit ni a partir d'uns materials que ja van totalment orientats, no, amb això. Bueno, l'Oriol Romaní ens volia... No, és que m'ha suggerit una qüestió que nosaltres hem treballat bàsicament sobre els temes de drogues, com un àmbit, diguem-ne, conflictiu de la societat. Però precisament tots aquests materials el que arriben a ser és una sistematització d'una forma de treballar que jo crec que és molt interessant també en altres camps que no són específicament els de drogues. O sigui, estava pensant quan fa uns quants anys davant del tema aquest de les bandes latines i d'aquesta història, es va fer un tipus de propagament que ara, per desgràcia, en fi, s'ha engegat tot en orris perquè ara tot va en plan de Madura i Novi, que era un tipus de propagament que era a partir d'aquestes mateixes eines, no? Intentant aplicar aquest tipus d'eines en un altre tipus de situació conflictiva, en aquest cas entre joves, o entre joves i institucions, no sé, no? I que a mi sembla interessant això, que això em permet aplicar-ho en molts camps a partir d'una experiència que és en un camp concret. Jo ara, per exemple, estava dient això i ja em remuntava a la prehistòria, no? I me recordava el Trabajar Juntos, per exemple, que és una de les primeres publicacions de Vigia, que, com deia al principi, Vigia neix això a l'Institut d'una sèrie de professionals i hi ha un moment, que és això, quan s'està organitzant tot, que també es feien serveis d'assessorament a ajuntaments, per exemple, i una de les publicacions que recollia doncs, totes aquestes experiències es deia Trabajar Juntos, ja. I Trabajar Juntos volia dir doncs, nosaltres, els tècnics, la població i els joves. No? També volia dir-te una cosa al respecte. Que per són models que existeixen a la vida mateixa, no? Com la ciència fa, doncs, intentar copiar o fixar-se en els models que ja existeixen i com en el primer capítol vaig parlar, no?, dels temes antropològics universals, no?, de reciprocitat, igualtat, autocura, doncs això existeix i funciona, vull dir que s'ha de copsar, s'ha de fer la foto, fixar-se els mecanismes i aplicar-ho, no? Simplement cal a vegades posar aquella llavor o aquella planteta perquè tot això funcioni i en el nivell d'institut i sempre s'intenta, no?, que això passi. Ja funciona a les aules en si mateix, no? De manera natural. Bueno, i després també hi ha les intervencions al context de festa, no? Que, com deia, ara ja, sobtosament, ja són bastant generalitzades, no? I bastant conegudes per tothom, però bé, això va començar, doncs, això, el 96, jo recordo, a l'Almes ja comença a haver-hi doncs, això, experiències de persones que ja tractaven el tema del consum des d'una perspectiva d'acceptació, no? I de, bueno, d'afrontar la realitat que hi ha, no? No sé si quan tu comentaves això de que de vegades es plantegen coses que et sorprenen una mica, si era això, no? Vull dir que tu no saps com posicionar-te en relació doncs, a consum sí, consum no, vull dir, consum prohibit, consum no prohibit, no? Perquè aquí, de fet, sempre tot ens porta el mateix, no? Això és un dels temes que com deia, recuperem del repensar les drogues, no? Vull dir, que és el tema del prohibicionisme, no del consum, perquè el consum no està mai penalitzat, no? Sinó de tot el que es necessita per arribar a consumir, no? Que això és el que, d'alguna manera, també enreda molt la troca, no? Referent a els objectius d'agents de salut, seria un tipus com si fossin els pacients experts, no? Que en els CAPs, amb l'atenció primària, no? S'ha d'estar, bueno, ja fa un temps ençà que es dediquen més a temes doncs, més tipus diabetis, no? Hipertensions, pacients amb EPOC, no sé si dir cap aquí la línia, i han acabat prenent el mateix, perquè són treballadors socials especialitzats en salut, i havia estat en un CAP, i el que feien els instituts
era ficar una infermera, no? Lo que pasa es que el escola. Sí. Lo que pasa es que no cabe de... que suposo que va en funció major, no? Que si no fiques una persona que els hi tingui el ganxo, no cabe de... I una cosa que crec que els hi costa fins i tot de acabar d'entendre, no? Que s'ha de formar, pues, és igual si són gent jove. No? Que penseu al respecte, no? Perquè també penso que... Al cap i a la fi sempre venia una mica de fora. I anava al programa i ja estava estampat. Clar, ja, perquè s'ha de dir que segons l'institut, segons la persona, la sensibilitat que tingués, podia fer que el programa funcionés molt millor. Això també és veritat, però clar, mai era... Sí, són formats a vegades històriques, clar, perquè d'alguna manera... Són formats amb un tipus de visió del tema molt quadrat i molt poc aportat a la realitat. Doncs, moltes vegades creava anticossos. No sé si era una mica, si és veritat, perquè conec alguns casos que realment hi ha gent que no... Pot ser que no servia per això, però bueno, per altre cantó jo penso que tampoc era... El que interessant és treballar des de dins, motivar que des de dins hi hagués la possibilitat de demanar si calgués aquest assessorament, però també d'altres tipus de poder, diguem, potser que demanar l'exigir de l'administració, un altre tipus d'ajuda, foc i d'ajuda, no? Que fos, que sigui realment pràctic pels propis usuaris, que en aquest cas no cal que siguin usuaris actius, en cas dels grups propis joves, en aquest cas que, bon, bueno, que vulguis que no, molt fet volen provar i per tant, no, sí, que vagi més fàcil, més fet orientats, no? Jo per al·lusió, per al programa, Salut Escola, comentaria que realment no es fica una infermera en un institut, no? Sinó que una de les filosofies és apropar el sistema sanitari als nens que en aquesta edat lògicament no venen. Que no és una intervenció única envers a drogues, perquè precisament aquí a Barcelona el programa dels instituts és de l'agència, envers a drogues, que també podríem discutir molt, no? I que té molta raó el senyor, que perdona, no me'n recordo el teu nom, perquè com a moltes les coses, malauradament, depèn molt del professional que hi vagi, no? Si està sensibilitzat, doncs, com és el nostre cas, doncs, tens una altra visió, un altre enfoque, i que, bueno, doncs és això, no? És un problema que té bones intencions, bons objectius, que lògicament es pot millorar i que per això venim a escoltar-vos. Sí, no. I a més que té moltes versions. Moltes versions, no? Jo ara estic pensant en algun lloc, no? I que és això, la persona que hi va és clau, no? I que depèn de què es plantegi, si va, diguem-ne, a sembrar la veritat, ho té clar, diguem. No, hi ha de tot, hi ha aquí, d'alguna manera, doncs, pensa que l'encàrrec és aquest, i per sort la majoria no, però jo em sembla que tampoc seria tant si va molt bé o va molt malament, pot anar perfecte i pot anar gens bé, però si tu entens dintre d'una lògica d'anar articulant situacions, o sigui, no hauria de ser que això fos excloent que en un moment donat doncs, hi hagués un programa, no, que es desenvolupés dintre de l'aula, en un taller o en una altra situació que fos promogut entre iguals, no? I hauria de ser, diguem-ne, fent-ho d'alguna manera complementari. I que a mi em sembla que hi ha hagut llocs en què ha anat molt bé que hi hagués el programa de Salut i Escola. Inclús hi ha llocs que, bueno, tenen un nivell de consulta, no?, amb espai privat altíssim i que els adolescents valoren tremendament, perquè això no anirà en el cap, però en canvi si ho tenen a dir, doncs, bueno. S'agrupa, no? Perquè segurament la intervenció no és la mateixa, bueno, estic fet d'intervenir un poc, però és de consulta i validar, consulta i validar. Bueno, i inclús, clar, si s'han de promoure un altre tipus d'intervencions a les aules o en altres activitats, el fet que hi hagi algú que pugui aportar una altra perspectiva, pugui facilitar una informació o un material o així, em sembla que també és d'ajuda per la... Sembla tot depèn de com es plantegi. Perquè hi hagi algú que els escolti. Sí, només això. Això és molt important. Això
potser a partir d'una situació de confiança, això és bàsic, perquè un dels problemes que també s'ha vist en altres recerques és que els malestars dels adolescents probablement es tendeix a empastillar-los. I no puc agafar amb ells, no respon a la seva demanda. I en canvi té una quantitat d'efectes secundaris, que es diu. No se'n diu així, però en aquest cas se'n diu així, però si surt a la gent allà, se'n diu com ella, però és igual. No? Bueno, sí, això és matar-ho. Tenir un espai perquè algú escolti, això és fonamental. I es creava aquesta confiança, això és un element clau. Independentment que si es passi per la cosa, és una altra cosa. El problema ja és de salut. Sí, no? Sí. Una pregunta, experiències de patologia dual? No. De salut mental i grup de dependències? Bueno, ara aquí hem de saltar de grup. No, no... Deu ser un altre grup. No, perquè sí que hem fet coses també. Sí, sí, ja. Hi havia quasi que la realitat diària... No, perquè, a veure, nosaltres estem en un programa municipal, o sigui, d'acció municipal, però bueno, el gran volum és el servei assistencial, no? El servei d'atenció a les addiccions i la salut mental, diem nosaltres, no caps. Per tant, m'ha semblat amb el títol ja que diem-ne bastant definit com entenem el tema, no? Vull dir que les persones que arriben a un servei de tractament tenen una taxa molt elevada de trastorns duals. No? Què va primer? Bueno, doncs depèn. No? Depèn. Hi ha persones que tenen trastorns psíquics a partir del consum. Bueno, però no amb una relació causal, pràcticament mai. I moltes vegades el que passa és que un determinat consum el que pot fer és accelerar una vulnerabilitat ja preexistent i que el que fa és que, bueno, en lloc de debutar doncs, l'any que ve, doncs debutar ara. Això, vaja, em sembla que amb això sí que hi ha bastanta acord en la comunitat científica. I després hi ha una altra qüestió, que ara li està dient que per exemple, es recomana ja de dir, bueno, retrasar-ho al màxim, perquè com que hi ha un període d'edat en què el debut de determinats trastorns que diem, estan més lligats això a unes qüestions més individuals, vull dir, per deslligar, no? I aquesta associació de que el consum el que fa doncs, és això, és fer-ho brotar abans. No? En quant a trastorns deguts al consum, no? Perquè això també està descrit en els manuals aquests, els DSMs, bueno, clar, és que de vegades, no? I els consums depèn de com es produeixin i en quin moment es produeixin i on es produeixin i tantes coses, no? I que participen de la situació, sí que poden generar una situació d'estrès que faci que aquella persona li faci un quadre psiquiàtric d'ordre molt divers, eh? Vull dir, és que podem estar parlant de trastorns d'ansietat o trastorns més greus de l'àmbit psicòtic. Clar, si això és purament... Si quina persona no té altres factors, això remetrà, en general, en poc temps, a més a més, no? El que passa que, clar, també tenim una visió una mica distorsionada perquè actualment, clar, els usuaris que estan als centres de tractament, no? Són una part dels usuaris de substàncies, però són els que en general
tenen aquestes patologies associades perquè hi ha, doncs, hi havia uns factors de vulnerabilitat, o moltes vegades són persones que ja prèviament tenien un trastorn de salut mental i consumeixen substàncies, perquè hi ha una gran incidència entre persones que tenen trastorns de salut mental previs que consumeixen substàncies, i que bueno, el que proposa en aquest moment el pla director de salut mental i addiccions aquí diu no, s'han de tractar els llocs, però bueno, finalment és la lletra escrita pot dir el que sigui, no? Però és la gent que acaba decidint on va. Bueno, doncs molts d'ells també fan cap als serveis de drogues perquè segurament troben resposta més, una resposta més adequada. I ara sembla que jo estigui venent la meva... Però, sí, però m'han tractat una mica de megalomania, però, a veure, la xarxa de drogues és una xarxa molt més jove i que, com que abans, quan parlàvem dels anys 80, vull dir, va haver d'afrontar uns reptes bastant importants, vull dir, es va desenvolupar verdaderament un model biopsicosocial d'una manera bastant generalitzada, no? I en aquest moment, vull dir, et disposa d'uns recursos que de vegades hi ha recursos de, o sigui, centres de salut mental que tenen més dificultats en aquest sentit, o sigui que molts d'aquests malalts acaben en un centre d'atenció a addiccions i salut mental més fàcilment que no pas continuen al centre salmental i rodaran els llocs, esclar, és que això no és insostenible, vull dir, pot agafar una persona i dir, mira, ara aquest trosset, tot tenem aquí, ara aquí dalt, vull dir, és que clar, les persones, en principi, no, vull dir, si tenen un problema emocional, per exemple, no, i que a més, doncs s'estan automedicant amb una substància, doncs és que clar, vull dir, s'ha de tractar les dues coses, em sembla a mi, no, el mateix que, no sé si te respon. Sí, sí, però jo volia saber si vosaltres teníeu alguna experiència d'aquestes cases. Com a grup IGIA? A veure, ara, sí, bueno, els estudis dels 80. A part d'aquests estudis, jo penso anar connectant amb el llibre. Clar, si parlem de la patologia dual, és una etiqueta, és un concepte més o menys recent, no és que sigui molt nou, però clar, si estem parlant de grups que estan treballant l'ajuda mútua, no?, el respecte, l'acceptació, la identitat, i s'estan promovent missatges de salut en general, estem generant un coixí, no?, preventiu i de promoció de salut mental, també, que és evident que no se li diu així, doncs, no, que va lligat, sí, sí, sí. Però totalment lligat, no? Però coses específiques, si és la tria es pot parlar millor, però quan amb això jo penso que encara que en el títol no hi posi, no? I no estarà així, és justament una de les coses que es busca, no? Clar, aquesta és una metodologia que pot... Per exemple, no? L'experiència estèreo seria un desenvolupament de... Per lo individual i en estèreo. Perquè no s'agrada gent d'això, igual. I bueno, el Toni es pot explicar millor, però jo ara estava pensant que un altre dels estudis que també dirigit per l'Oriol vam fer als 90, no?, sobre com s'havia anat desenvolupant tot això de la xarxa d'atenció a drogues i la xarxa de salut mental, i, perquè creix que això és així des del primer dia. El que passa és que ara, doncs, en pic ja hi poses un nom, doncs a partir d'aquí sembla que ja tothom, no?, tingui alguna patologia sobre... Ja, ara ja ens aniríem cap a temes que no venen al cas, no?, però clar, al final això es tradueix sempre amb diners i sistemes de pagament i tal, i ja llavors sí que l'etiqueta, no?, vull dir, si hi ha una complexitat diagnòstica, doncs els serveis cobren més, i en fi. I la indústria farmacèutica, doncs, vol que els donem més medicaments, i si tenen més diagnòstics, doncs també tenen més pastilles, i... Sí, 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 sí. I esclar, això ja... Però bueno, tornava el que deia, més que si estem fent referència a coses que feia pels 80, els 90, els 2000, i ara ja els 2000 i picos, tot
té una línia de fons, no? Que és una mica rescatar els aspectes més psicosocials, no? D'aquesta qüestió. Per tant, per altres trastorns de la salut mental i per les substàncies. Però jo també diria que tornaria a enfatitzar que, a veure, no totes les persones que utilitzen substàncies són tributàries d'un tractament o estan patint situacions problemàtiques. També hi ha moltes persones que no han arribat, ni arriben, ni arribaran mai a fer una demanda de tractament, perquè, bueno, no és que aquest grup de població avui no es fa mai referència i vull pensar que és el majoritari, no? Si tu vols explicar les teories. Si de casa, tu, després en parlem, no? Si vols fer aquí molt. Gràcies per res. Doncs ja crec que és l'hora, no? Pues moltes gràcies i ens veiem per aquí a baix o si voleu parlar o comentar més.